I ara és el moment de l'entrevista al despertador d'U Ràdio. Pues si arribem al moment de l'entrevista, ja us havíem comentat que avui ens acompanyarien Gemma Molina, la portaveu d'Activem Ulldecona, i el regidor Pepo Morillo, que els tenim els dos aquí a l'estudi, juntament amb Àngel Minyana, que seguim en este programa despertador. Bon dia als dos, Gemma, Pepo. Bon dia. Hola, molt bon dia. Bon dia. Tenim, bueno, tenim actualitat falduda avui en relació, pues, bueno, al que parlem abans, cartipas, retribucions, assignacions, etc. I tot això després d'este últim ple. Bueno, primerament, Gemma, Pepo, m'agradaria saber com està anant este primer contacte amb l'Ajuntament després del que va ser el ple d'investidura, etc. Perquè suposo que, bueno, han sigut dies diferents, no? De conèixer, d'adaptar-se, etc. Dies d'adaptació, pues, bueno, de conèixer una miqueta el funcionament de l'Ajuntament des de dins, com funciona un ple, què són les comissions... inclús pues, adaptar-te a les plataformes de l'Ajuntament, on reps els correus, on fas les instàncies, com, vull dir, adaptació total, però en ganes d'aprendre, la veritat, perquè hem d'aprendre, no ens podem enganyar. Molt bé, Pep, en el teu cas també. Sí, la veritat que és una experiència nova. Al principi sí que ens ha costat una miqueta adaptar-nos, perquè claro, el dia 17 va ser el ple d'investidura i després, al cap d'una setmaneta o així, pues, el primer ple que teníem, no podíem accedir a certs documents, pues, al final, pues, per novetades que teníem, i no res, ara poquet a poquet mos hem anat adaptant i bé, suposo que anirem aprenent més a més, perquè això és un no parar. Molt bé, la típica novetada, Àngel, a tu te'n van fer mai alguna o què? Bueno, alguna n'han passat tots i a mi el que parlant ara així és, m'agrada que m'ajuden la gent que ja porta temps allí, no? Ja. Que hi ha molta gent, espavila't ja, jo no ho sé res. Això és... Crec que ens hem d'ajudar. Exacte. Eh? Vos han ajudat? Sí, sí. Sí. Vale, la veritat que tots els treballadors de l'Ajuntament, sí. Perfecte. Allí sí, el que hem necessitat, allí els hem tingut i sense cap problema. Molt bé, pues això és important. Escolteu una cosa, abans de posar-nos en tot això, perquè també és algo que ens interessa i a més no havíem tingut l'oportunitat de parlar entre el resultat de les eleccions i la constitució del govern, va anar bé, perquè al final ha quedat a l'oposició, va anar bé negociacions per tal de poder fer alguna cosa alternativa, a més Fem Poble havia proposat un govern de tots, dels 13, no sé vosaltres també com vau viure, no?, tot este procés. Bueno, nosaltres com a segona força més votada vam fer un primer contacte en la resta de l'oposició. Uh-huh. Vam exposar una mica pues, bueno, el que nosaltres veiem i la veritat és que en tots els grups se va coincidir que creiem que era just que governés la llista més votada perquè el contrari era com una miqueta... estrany, o sigui, arribar a un pacte en Fem Poble, nosaltres, PP, Esquerra, era com una cosa així complicada. I tots estàvem d'acord en que pues, bueno, la llista més votada que governés, però esta vegada sense la majoria absoluta que creiem que canvia molt la situació. Perquè, evidentment, se necessita arribar a acords, etc. Sí. De fet, al primer ple ja hi va haver algunes discrepàncies d'opinió, eh? I ara anem una mica, això que podem dir és més la notícia, es va repartir el cartipàs, es van bueno, distribuir, no?, les diverses funcions, portaveus, comissions, etc. I el tema dels salaris, que vosaltres, precisament, Activem, vau votar en contra. No esteu d'acord amb els salaris que s'estableixen, no? Bueno, més que... Vam explicar el ple i és que, o sigui, no estem en contra d'un augment just del sou. Tothom mereix cobrar el que sigui just. El que no acabem de veure bé és que a un ajuntament els 6 regidors estiguen en dedicació a l'Ajuntament, en nòmina a l'Ajuntament, perquè nosaltres vam mirar pobles veïns semblants al nostre, com pot ser la Sénia, com pot ser el Canà, com pot ser la Ràpita, vale? I cap d'ells té tots els regidors en dedicació. La Sénia, deixa-m'ho mirar per no equivocar-me, la Sénia tenen 8 membres a l'equip de govern, dels quals només 3 tenen dedicació a l'Ajuntament. I d'estos 3 és una dedicació exclusiva a l'alcalde, una dedicació al 50% de 2 regidors. O sigui, aquí tenim una dedicació exclusiva de l'alcaldessa, que és lògic i il·lícit, però en tenim 5 de... sí, parcials, però del 75%, no n'hi ha cap ni el 50, ni el 35, ni el 65, del 75%, que és quasi un 100%. Després també, per exemple, al Canà, de 8 membres, això era la passada legislatura, sí, les xifres que teníem. Al Canà, de 8 membres, només n'hi havia 3 que tenien dedicació exclusiva, però només 3, nosaltres 5
no? Cobren per assistència o per indemnitzacions. A Santa Bàrbara, els 6 membres de l'equip de govern sí que estaven en dedicació i continuen estant, perquè crec que això ja s'ha aprovat allí. N'hi ha 3 al 50%, inclòs l'alcalde, i els altres 3 al 33%. O sigui que de varietats de dedicacions ne tens per triar i per remenar. Llavors, la Ràpita, que també és un municipi gran, també és un municipi que crec que té càrregues a l'hora de gestionar-se. De 10 membres, només 4 tenien dedicació a l'Ajuntament, l'alcalde en dedicació exclusiva i 3 regidors al 60%. Llavors, nosaltres no posem en dubte que la gestió i governar un municipi té unes càrregues i comporta una feina, però, clar, si a pobles veïns ho aconsegueixen en el que us estem explicant, creiem que aquí també s'hauria d'intentar que no tots els regidors tinguessin aquesta dedicació, o que en tingués alguna de més reduïda, o que n'hi hagués algun que cobrés simplement per assistències, com se fa a la resta de municipis. Molt bé, una mica també en la línia dels regidors de l'oposició, no? Perquè també per donar-ho a conèixer, els regidors de l'oposició cobreu per assistències a plens i comissions, és? A plens i a comissions, sí. Molt bé. Perfecte. En este cas, a quines comissions esteu? Perquè us ho repartiu o tot cau en la teua figura, Gemma? No, tu pots repartir. Bueno, a les comissions estem tots els integrants de l'Ajuntament. Ah, molt bé, són tots els regidors. Sí, esta legislatura trobo que no hi ha junta de portaveus, així que tots els regidors assistirem a les comissions. Molt bé, perfecte. Que s'ha creat una nova, que ho agraïm, que és per informació, sobretot el tema de l'aigua, que hem tingut el problema dels nitrats, tema de la residència, tema de la fundació, però tot això anirà englobat en esta nova comissió que s'ha format ara. Molt bé, perfecte. Gemma, anem també a explicar una miqueta, no sé, quina serà la vostra voluntat o quin paper jugareu, no?, el grup d'Activem Ulldecona, perquè ara bé dies no hi haurà majoria, això implica doncs, més acords, no?, arribar a consensos per aconseguir avançar i pactes, etc. Des del vostre punt de vista, què és el que preteneu o quina és la idea? Bueno, tal com vam dir ja el dia del ple d'investidura, no? Si no m'equivoco, nosaltres estarem a favor de totes aquelles propostes que siguin beneficioses pel poble i per la gent del poble, vinguin de qui vinguin, però també estarem en contra de les que no creiem oportunes. Però estar en contra no és només dir en contra. Nosaltres el que ens proposem és que cada en contra que diguéssim argumentéssim el per què i a més donéssim alternatives. I aquest més o menys és el nostre posicionament, a veure vindre una mica. En este ple ja es va donar, en l'últim ple que vam fer, ja vam arribar a un acord tothom, o sigui, tots els de l'oposició ens vam ficar d'acord en canviar l'hora del ple, perquè el primer punt de l'ordre del dia era l'aprovació de les sessions plenàries, i un dels acords va ser passar el ple de la una i mitja que es feia a migdia per poder facilitar pues, que la gent ens pugui veure o pugui vindre allà a l'Ajuntament, a passar a les 7 de la tarda, que és una hora ja una mica més flexible per tothom. Amposta, pobles d'aquí al voltant ja ho estan aplicant en aquest horari. I també recordar que bueno, abans un ràdio sí que feia els plens, ara ja no els fan, llavors la difusió queda una mica com a curta. Sí que és veritat que ho farem en directe a través del canal de YouTube de l'Ajuntament, però després no es publicita i, clar, aquesta informació la gent no arriba. Nosaltres vam demanar al ple que, a part d'acordar que se fessin els plens a les 7 de la tarda, que també se donés difusió pues, a través de Bando, Facebook, Instagram, i que si es pot obrir algun mitjà de comunicació, pues, millor que millor, perquè tothom estigui assabentat. Molt bé, això també és veritat, Àngel, que moltes vegades se'ns passa la informació d'algun ple que ningú n'assabentem i a toro passado diem, ostres, que hi va haver ple, escolta'm. Ell feia referència a Amposta, i Amposta és veritat que ho retransmedeixen a través del canal de YouTube, però també a través dels mitjans de comunicació també se passa i en directe des de la ràdio d'Amposta Ràdio. Molt bé. A nivell del dia a dia, i ara per exemple pues, que suposo no, que hi hauran festes que hi hauran, bueno, podem dir que són així, des d'Activem feu alguna proposta, teniu alguna cosa a dir, diguem-ho així? Perquè, bueno, ho dic a nivell de la faena, no? Que es va fent, del que està programat, que ens arriba més aviat. Bueno, jo trobo que les festes, ja es va parlar l'últim ple al final, que la portaveu del Partit Popular ja ho va anomenar, que si podíem fer propostes i demés els grups de l'oposició, però clar, estem al juliol, la legislatura va acabar al juny, l'anterior regidora de festes, pues, el tema de contractacions d'orquestra i això, suposo que ja ho deu tindre tot engestit, pues, perquè al final les orquestres se disparen contra més t'esperes.
I clar, en aquestes festes poques modificacions se podran fer, però de cara a les següents, sí. Nosaltres des de, bueno, en tota la campanya electoral hem defensat un model de festes diferents a l'actual, que no vol dir canviar-ho tot, però sí introduir noves coses, ja sigui per la joventut o per la gent gran, i canviar també una dinàmica de les festes. El ple se va aprovar el que és el programa d'espectacles taurins per tot l'any, que nosaltres vam votar a favor, però bueno, nosaltres creiem que també podrien haver canvis dins dels actes taurins, com ampliar-ho potser els caps de setmana, que les festes d'Ulldecona tenen el hàndicap de que és a finals d'agost, moltes empreses del territori ja obrin, i clar, entre setmana vindré els bous, ja és una mica complicat, i els bous, vulguis o no, doncs, és un pol d'atracció per molta gent de les Terres de l'Ebre i Maestrat perquè vinguin a Ulldecona. Llavors, pues, potser ampliar-ho als caps de setmana seria una bona opció perquè poguessin vindre i pues, tindre els comerços i els restaurants més gent. Molt bé. Això estic d'acord, veus? Sí, home, jo voto a favor. Doncs pues vinga, te pagarem un extra per assistir i vot a favor. Jo volia saber, els valentins també forma part d'Ulldecona, no? Sí, correcte, però els espectacles taurins dels valentins se van aprovar abans. Vale. Ara s'aprovaven els del barri Castell, que és a finals de juliol, festes majors d'Ulldecona i festes, Sant Lluc, i festes no? de Sant Lluc. No, ho dia perquè ara parles allà amb Baigues i les festes estes dels valentins. És l'opum, vull dir, està Benidorm i els valentins. Perquè, no, però sí, dic, no, sí, són un referent, eh? No, ho estic dient molt seriosament. No, és que ho has de dir seriosament. És un exemple de la bona organització i la bona gestió que hi fan. Sí. Al·lucino de que... S'ho fan entre ells, vull dir, s'ho fan una comissió de festes entre els veïns, però allí participa tothom, m'entens? Des de jovens, fins no tan jovens, s'impliquen i, bueno, i aconsegueixen el que tots vem. En alumnat de segon de batxillerat d'un institut d'Amposta que venien aquí tots perquè era com el top de festes, en plan, és que tu no ho saps que allà l'escenari allò és com un espectacle és que és veritat, és veritat. I s'ha fet referència a... Sí, s'ha fet molt famós. Que jugam molt a favor els valentins, que és el primer cap de setmana que són festes majors a un poble. Yeah. Llavors, perquè no tothom acudix perquè ja, però és el primer... no és lo ball, en tots els respectes De poble, sí. Però això fa macro, fa pocs anys que ho fan així i antes ja tenia molta gent pel fet de ser els primers. Ulldecona, clar, són els últims. Llavors és costa. Però també es podria aprofitar. També, òbviament. Ser els últims se podria fer una tirada. Però valentins, això sí que ho té molt, perquè és quan acaben les cel·les joves, quan acabes l'institut... Quantes vulgues o no, sempre treu moltíssims les primeres. I que munten un espectacle, no un ball. Sí, és que és el que jo volia fer referència en això que estàs dient. És un espectacle, perquè és que al final te'n dones compte que estàs allí mirant-los i quasi ningú balla. Jo precisament aquest any vaig anar, no en coneixia ni una de música, suposo que va sí que la coneixíeu, però m'és igual. És com si mirés la tele. És que això és el que a mi me comenten, no me diuen, és que... És anar a veure un espectacle. A banda d'això que comentava ara Pepo, mira, a propòsit que ha sortit tot aquest tema de les festes, no? De canviar una mica el xip, d'apostar per potenciar algunes coses en detriment d'altres, Activem Ulldecona durant la campanya vau fer molta feina i a més vau mostrar moltes fotos de moltes idees, de molts de projectes de canvi. Tot això també, tot i que des de l'oposició anireu incini treballant per tal de que pugui algun d'ells almenys ser una realitat i veure's la llum? Evidentment. I a més no tardarem molt a fer la primera proposta ja, que serà caretes, per a Sant Lluc. Aquestes caretes volen dir que ja tenen preparat alguna cosa. Sí. No. No, o sigui, lo que han fet en campanya no quedarà en campanya, sinó que quedarà durant tota la legislatura matxacant. Ho intentarem, claro, des de l'oposició. No tenim la potestat de dir farem això, però ho proposarem, ho presentarem ben presentat i esperem pues això que la gent estigui o els altres grups estiguin a favor de... Lligat amb això, properament al pròxim ple ja presentarem una moció, ho avancem aquí a Uràdio. Molt bé, gràcies. Exclusiva, fiquem la música d'exclusiva. Que és al final recuperar les atraccions per a Sant Lluc. Ho volem fer així en temps. Perquè... Mira, la gent que tenim criatures... Importants són poder portar-los a... Pues volem recuperar el que és la fira d'atraccions i que l'Ajuntament pues, se fiqui a treballar en aquesta línia. Molt bé, una miqueta de pressió, no?, en este cas, per a que les coses perquè, a més, jo crec que la gent ho vol. Bueno, no és que ho vol, és que, a més, és que és un espai que comparteixen igual trobes xiquets de 3 anys com adolescents de 15, com els pares que els acompanyen o els iaios que els porten el dia aquell que és més barat, vull dir... I això no n'hi ha aquí?
N'hi havia. N'hi havia, però se va perdre per discrepàncies, diguem-ho així. Jo recordo la Fira de Sant Lluc quan era menut que l'esperaven candeletes només per les atraccions. Ai, sí, que tots volien pujar al màster, allà, fent cua, i els autos de xoque. I ara, pues, més això... a més, s'allargaven uns dies més i sí, encara podies anar, eh? Sí. Molt bé. I a més, ara, per exemple, que hem tingut Vinaròs a la vora en tota esta gran fira d'atraccions, la veritat és que està concorregut, la gent li agrada, va, i ja passes una estoneta important. Ja pots començar a estalviar, Àngel Miñana, que si això ho tenim veuràs tu. Jo l'estiu passat vaig fer-me les fires de tots els pobles amb ma filla per buscar cavallito. Molt bé, doncs vinga, apunta't a l'agenda de l'Hostel de Cona també. No sé si voleu afegir alguna coseta més. Gemma, Pepo? Bueno, va estar el tema també del desviament de la carretera Godall, que trobem que és un punt superimportant perquè els veïns i veïnes de la zona, pues, de l'encreuament de la carretera Godall, Pere Galès, Jacint Verdaguer i Carrer Major, pues, bueno, ja podeu comprovar els camions com van en velocitat, en pes, i que suposa al final un perill per a la circulació i pels vianants del municipi. Llavors, se va fer, hi havia un punt al ple que era per avançar en la continuïtat del desviament, i se tractava de tres alternatives que proposava la Diputació de Castelló. Una alternativa zero, que era continuar igual que ara, que això ho vam descartar tots els grups municipals. Després hi havia una alternativa 1, que era fer el mateix desviament paral·lelament al carrer Barcelona, que nosaltres també ho vam descartar per proximitat a la població, o sigui que seguirien entrant els camions quasi dins del poble i afectaria igualment a viviendes. I després estava l'alternativa 2, que era la que veiem més correcta tots els grups municipals, que és, perquè m'entenguésseu, és quan passes el Barra Lluna, el pont de la via que va cap a la base del Montsià, doncs en recte pel costat de l'antic dia i el mecànic que puja cap amunt, doncs aniria cap allí el desviament, i vam acordar entre tots els grups municipals que fos allí. L'únic que veiem una miqueta de problemàtica en aquesta ubicació, el millor pot ser és que s'haurien de construir dos rotondes, que la Diputació no té de moment expectativa en fer-ho. Ho vam deixar a constància i bueno, que els tècnics decidissin, que al final són els que n'entenen. Els que en saben, no? Molt bé, bueno. I entonces això hauria lo millor de córrer a càrrec de l'Ajuntament, este rotondes, en cas de que sigués així, o sí, buscar algun tipus d'alternativa. Sí, o incloure-ho al projecte, lo millor, si es creu necessari. Nosaltres ho veiem perquè, clar, al ser una entrada principal, com és l'entrada de Tortosa, pot ser allí els camions del Girar i demés, podria haver alguna problemàtica. Que anteriorment, fa molts anys, el desviament tenia que anar per l'actual rotonda que fica Ull de Cona, la nova rotonda que tenim, però partia moltes finques per la meitat. Yeah. Llavors això se va descartar per el cost que suposava, per les expropiacions i tot. Clar. Molt bé. Bueno, déu-n'hi-do, molts de fronts oberts, per dir-ho així, però Gemma, suposo que, com vau dir el primer dia, amb molta il·lusió i en ganes de seguir treballant, no? Ara ja ho dius, en este període d'adaptació, però en ganes de tirar endavant i de sumar pel poble, al final. I sobretot de ser útils. I bueno, i des d'aquí, sense fer-nos pesats, però recordar que estem al costat de la gent, igual que quan estàvem en campanya, continuem estant al costat de la gent, ens poden vindre a preguntar el que vulguen, a demanar per a resoldre algun problema, nosaltres en lo bonament possible, o sigui, farem lo bonament possible. I recordo que, bueno, se poden ficar en contacte amb nosaltres a través de les nostres xarxes, o també tenim un número de WhatsApp, vull dir que estem aquí al costat de la gent durant 4 anys. Perfecte. Gemma Molina, Pepo Murillo, moltíssimes gràcies des d'Activem Ull de Cona per haver passat per l'estudi, per, bueno, explicar una miqueta, no?, tots aquests punts d'inici de legislatura, i sapiguer que, bueno, anireu caminant per tal d'anar creixent i anar forçant-nos al màxim en allò que considereu el millor per Ull de Cona. Gràcies als dos. Gràcies a vosaltres. Moltíssimes gràcies. I molt bon estiu, i ens veiem. Molt bé. Gràcies. Vinga, merci. Adéu.